aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua, vine a buscar, vine a robar-me l'aire. Vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Hola, em dic Pol, de la classe de IAMS, i us vinc a llegir un petit fragment del conte La casa de la fi del bon, escrit per Josep Maria Plaza, de la editorial EDB i la col·lecció El sense pom. Que bé, ja estàvem tots quatre cap al desconegut. En realitat, anàvem a les festes del poble del costat, però ho vivíem com una gesta perillosa i apassionant. Això és l'esperit d'aventura. M'ha agradat, he triat aquest fragment perquè és quan comença l'aventura, la pom, i on passa tot el misteri i tot. Si voleu saber-ne més, us l'haureu de llegir. Gràcies. Hola, em dic Adrià i sóc de la classe de IAMS. Us presentaré el llibre Sant Jordi de les Galàxies i us llegiré una petita part. De l'autor Jaume Capons, de la col·lecció L'Agus i els Monstres i de l'editorial Convel. Per no variar, un any més la Lídia va guanyar el primer premi del certament literari. I tot i que va començar amb el seu discurset d'una manera una mica repel·lent, després ho va arreglar. Moltes gràcies per aquest premi tan merescut. I gràcies a l'Agus Pinola, que em va donar un munt d'idees i va fer que em sentís com si hagués viscut l'aventura que us acabo de llegir. Per tant, aquest premi no és només meu. Aquest premi també és de l'Agus. Per acabar, us diré per què he triat aquest petit fragment. He triat aquest fragment perquè és una de les úniques parts on la Lídia, l'arxienemiga de l'Agus, li dona una mica de mèrit. Gràcies. Hola, em dic Eric. Us llegiré un petit fragment de la intriga Hollywood, de l'editorial La Galera 50 i la col·lecció Agatha Mystery. Mentre caminaven es van adonar de com era d'imponent la ciutat. He triat aquest petit fragment perquè venia tot el misteri i tot lo divertit del llibre. Finalment van resoldre el misteri. Hola, em dic Erika. Avui us llegiré un petit fragment del llibre La Duana, escrit per Josep Muñoz Redon i de l'editorial Bambú i de la col·lecció Joves Lectors. Des de feia molts anys, l'única condició que havien de complir tots els estrangers que volien travessar aquella frontera etantissa era ensenyar què portaven a la maleta. He decidit aquest petit fragment perquè m'ha semblat curiós perquè havien decidit posar aquella condició i perquè només ho havien de fer els estrangers. Si voleu saber aquest petit fragment, haureu d'agafar aquest llibre i us el recomano. Gràcies. Hola, em dic Àlex i tinc 11 anys i avui vull explicar-vos sobre un llibre de l'editorial Ballart i de la col·lecció Tiroliro. Jo he triat aquesta pàgina perquè és com una espècie documental dels follets de quan ens viuen i tot això. El documental diu, els follets solen viure uns 450 anys i són esquerrans i molt hàbils amb les mans i fa més de 1.300 anys que col·leccionen estris màgics. Alguns com el famós mirall màgic del conte de Blancaneu o les cèlebres o botes de set llengües al Museu d'Estratègies Màgiques. I quin títol té aquesta revista del Tiroliro? I aquest Tiroliro es diu El príncep emmascarat. Hola, em dic Iker i tinc 10 anys. Us llegiré un petit fragment d'aquest llibre que es diu L'Oriol Pelacanyes es vol fer d'or, de la col·lecció Oriol Pelacanyes, de l'autora Eva Santana i de l'editorial Baula.
Així és que he decidit fer-me ric com més aviat millor, si pot ser abans que s'acabi aquesta setmana, per poder comprar-me jo les coses que em fan tanta falta. He llegit aquest fragment perquè a mi m'agraden molt els nens que porten les idees clares al cap i perquè que tenen les idees clares al cap i també perquè aquí comença tot el tema principal del llibre. Gràcies. Hola, em dic Gonzalo i us llegiré un petit fragment del llibre. Arriba el senyor Flats de l'autor Jean Compons i Liliana Fortuny, de edició Comben. Què passa? Mai no has vist un monstre? He escollit aquest fragment perquè quan era gust es dona compte que el senyor Flat era un monstre i perquè és graciós i divertit. Gràcies. Hola, em dic Alexia i avui us llegiré un fragment del llibre El pot de les enrabiades, de l'autor Maria Àngels Joan Miquel, de l'editorial Barcanova i de la col·lecció Sopa de Llibres. Entusiasmada que no puguin sentir-la, el pare i la mare. Crida alegrament un rampell darrere l'altre dins del pot i el tapa de seguida ben de pressa. He agafat aquest segment perquè aquí és el capítol 3 i aquí és on comença tota l'acció. Els altres dos capítols només són d'història. Gràcies. Hola, em dic Rodrigo i us llegiré un petit fragment del llibre El Roser i el seu falcó. L'autora Anna Vila, l'editorial Barcanova i la col·lecció Sopa de Lletres. Era veritat que l'últim estiu el Roser havia estat una mica distant de tota la colla i que la Berta havia esventat a tort i a dret que el Roger estava incubant un ou de falcó. He triat aquest fragment perquè el Roger incubava un ou de falcó i els falcons m'agraden molt. Gràcies per tot. Bona tarda, em dic Aya i avui us llegiré un petit fragment de La sirena en la llauna de Salines, del autor Gudrun Pauseuac, editorial Barcanova i col·lecció Sopa de Llibres. Se sent pica aquí dintre, va dir la Joana fent voltes per la cuina i mirant per totes bandes. De sobte va parar l'orella davant d'una llauna de sardines que la senyora Sabater havia portat del supermercat i va afirmar. Ve d'aquí dins, bestieses, va dir la senyora Sabater. Dins d'una llauna de sardines només hi ha sardines i són mortes. He triat aquest petit fragment perquè m'ha agradat molt i és quan comença l'aventura de la sirena i de la família Sabater. Gràcies. Bona tarda, em dic Edith i sóc de la classe de llams. Avui us llegiré un petit fragment del llibre Operació Salvem la Salsitxa, de l'autor Joaquim Friedrich, de l'editorial EDB i de la col·lecció Quatre Amics i Mig. La teva salsitxa ens hauria estalviat d'anar a cercar l'esmorzar. Aleshores no vaig dir res, perquè no estava segur de si hauríem tingut prou menjar si no l'hagués deixat. Podem anar a buscar-la, vaig declarar. He escollit aquest petit fragment del llibre perquè des d'aquest apart en endavant és quan comença tota l'acció del llibre. Gràcies. Hola, em dic Bianca i us llegiré un petit fragment de La volta al món en 25 correus electrònics de l'autor Stefano Bordiglion, de l'editorial Castellnou i de la col·lecció Picnic. La segona cosa extraordinària ha estat la pluja al desert.
De fet, ahir, després d'un munt d'anys de sequera, en aquesta regió va ploure una mica. Va ser només un ruixadet, però per el desert ja n'hi va haver prou. En un dia van néixer milers de flors blanques i grogues. He escollit aquest fragment perquè jo, mentre m'ho llegia, m'imaginava les flors blanques i grogues i era molt bonic. Està molt ben explicat i és senzill de visualitzar la història. Gràcies. Em dic Jessica i avui us llegiré un petit fragment d'aquest llibre. El títol és Latina Superbruixa i la màgia del circ. L'autor és Tim Knister i l'editorial és Brúixola. La col·lecció és Tina Superbruixa. Al final d'aquest llibre trobaràs dos fantàstics troncs de circ, però no siguis impacient i arriba a la pàgina 190. Ai, 109. Jo he escollit aquest petit fragment perquè llegint-me aquest mini-trosset he volgut llegir-me tot el llibre i conèixer aquests trucs de circ. Hola, ara us presentaré, que no tinc el llibre, La llegenda del mar, de Jaume Copons. M'he llegit el llibre, però el fragment que més m'ha agradat ha sigut un que l'Agus estava perdut per el mar i es troben a una fàbrica que li venen ànecs de goma i que diuen que són molt útils. M'ha fet una mica més de gràcia. Doncs us recomano aquest fragment perquè és molt divertit i la cara del senyor que feia de vendedor feia gràcia. La meva vida que passa a través nostra. Busco dins teu els vaixells enfonsats dels dies. Busco la clau del teu regne amb les cançons. Vull descobrir-te amb tot el cos, arribar-te a la boca, robar-te l'aire i tremolar tots dos